Ens trobem a la intersecció entre Diagonal i Gran Via. El lloc és anomenat Plaça de les Glòries, centre de Barcelona, i el que va tindre un paper molt important quan la seu dels Jocs Olímpics va ser Barcelona. Aquest emblemàtic lloc de Barcelona està sent remodelat per una major harmonia amb l'entorn, ja que es deia que no afavoria la bellesa de Barcelona. Com es pot veure, la gran estructura que tapava les vistes a la nostra ciutat, que va ser construïda pels Jocs Olímpics per una millor circulació, ja s'ha derribat. La plaça de les Glòries passarà a ser una gran zona verda per disfrutar en ple mig de Barcelona. Però què hi pensen els veïns i la gent de Barcelona sobre la remodelació de plaça de les Glòries? Estaran contents? És una decisió acertada? S'hauria d'haver fet? Bueno, encara per opinar definitivament crec que és una mica prematur perquè encara no veiem com quedarà, no? Sí, el que puc dir per anticipat, vull dir que com estava, el que he vist que serà el projecte, de com quedarà, segur que Barcelona guanyarà molt en tot això, en aquest canvi. El que era abans, tota la rotonda que hi havia, dels cotxes i tal, que era ja un monstre, una cosa molt lletja, estic convençut que totes algú tenim que guanyar. Molt, podrà dir al final quan quedi tot acabat, que no ho sé encara, a part d'alguns petits projectes que he vist, però segur que Barcelona amb això guanya molt. Bueno, pues me parece que según estaba antes, me parece que va a quedar muy bien porque queda más espacio para el viandante y va a quedar un espacio más abierto de como estaba antes.